Cada any, l'Associació Internacional de Lesbianes, Gais, Bisexuals, Trans i Intersex publica el seu informe sobre la situació de l'homofòbia al món. El d'enguany reconeix alguns avenços als 193 estats membres de les Nacions Unides estudiats i també en altres regions del món, però també ha detectat retrocessos. A tall d'exemple, dic que en 69 estats membres de les Nacions Unides encara es penalitzen els actes sexuals consensuats entre persones adultes del mateix sexe. A 11 encara se'ls pot aplicar la pena de mort i no arriben a 60 els estats que permeten els matrimonis o les unions de fet entre persones del mateix sexe. Podríeu pensar que això a Espanya no passa, però que no hi hagi pena de mort pels homosexuals no vol dir que no hi hagi feina a fer. Fa uns dies van assassinar a Galícia un jove de 24 anys. Mentre el pagaven, li van dir «vas a morir, maricón». Les agressions homofòbiques són cada cop més habituals i algunes persones que han patit assetjament per la seva orientació sexual s'han suïcidat. No és, doncs, un problema puntual, sinó un discurs d'odi que va increixendo. I d'això en té la culpa moltíssima gent. Els primers, els partits d'extrema dreta, com Vox, que alimenten aquest discurs, però també els que miren cap a una altra banda. Tot i així, segurament, tots ens hauríem de sentir una mica responsables, perquè molts, en algun moment o altre, segur que hem participat en alguna broma o hem fet algun comentari de mal gust, involuntari, però que segur que ha fet mal, i ens hauria de caure la cara de vergonya, cadascú que estimi a qui vulgui, perquè sempre, absolutament sempre, val més l'amor que l'odi.